Deu preguntes ràpides. Primer tireu la llet o els cereals? Està bon. Cereals, cereals 100%. Llet. Estàs loco o sembla mentida? Estàs loco. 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 Marca d'aigua preferida? Però xales del Mercadona, si no, Bezoya. Bezoya o Viladrau? Buf. Us aixoqueu el cul drets o asseguts? Asseguda. 100% drets. Ketchup o mayonesa? Ketchup, maio. ketchup. Mayo, mayo. A favor o en contra del racisme? En contra, en contra, clar. Pregunta trampa. En contra. No. Guanyarà Hit o Nuggets? Nuggets. Yeah. Suposo que esteu parlant de la NBA. Sí. sí. Ah. Drake o Kanye West? Drake canya. Si està sí o si està no. Si està me, sí. si sí, mega sí. Si està sí, Mega sí. Última. Si un tren surt del punt A a 60 km i un altre tren surt del punt B a 40 km quan caurà col·lava amb la Patguial?